La IA és perfecta? Doncs no. I tu tampoc ho has de ser. Ni la tecnologia ni nosaltres som infal·libles. A vegades confiem que la IA ens donarà sempre la resposta correcta. I quan s'equivoca, ens frustrem. Igual que quan ens comparem amb ella i ens exigim ser perfectes, com si haguéssim d'estar al mateix nivell que una màquina que sembla saber-ho tot. Però la realitat és una altra. Ni tu ni la IA sou màquines perfectes. La IA s'equivoca, pot inventar dades, no entendre el context i fins i tot donar-te respostes absurdes. I tu també t'equivoques. La diferència és que tu pots aprendre dels errors, posar-hi criteri, emoció i entendre allò que la tecnologia no pot sentir. Per això no es tracta de buscar perfecció, sinó col·laboració. Deixar que la IA ens ajudi, però sense oblidar que la part més valuosa és la que aportem nosaltres, perquè al final el que ens fa humans no és ser perfectes, sinó ser autèntics.